Gaspar de Portolà va ser un home fort i valent. Va servir l'exèrcit espanyol durant el segle XVII i va resultar victoriós en moltes missions. Gaspar també va conquerir molts territoris. Va ser una figura important que va portar esplendor al mandat del rei Carles III. Enginyós i amb seny, ara veurem la seva història. Un bon dia, a les corts espanyoles, el rei Carles III va tenir una idea. Després d'aconseguir amb èxit moltes victòries, Gaspar era un soldat molt conegut arreu d'Espanya. El rei Carles III i l'explorador Josep de Galbes van encomanar-li la missió d'explorar un territori desconegut en aquests temps. Gaspar, penso que ets l'home indicat per una nova missió. Com vostè desitgi, sa majestat. Tu i l'explorador Josep de Galbes anireu a les Amèriques, concretament a Califòrnia, on fundareu colònies sota el meu regnat, el regnat del poderós Carles III d'Espanya. Gaspar de Portolà i Josep de Galbes es van embarcar en el seu vaixell cap a Amèrica. Gaspar, hem de complir la missió encomanada pel rei. Company, així ho farem. Aquest viatge serà llarg i pesat. Serà una missió molt dura. A veure quan arribem, eh? Gaspar i el seu compatriota Josep van passar hores, dies i fins i tot mesos en arribar a la seva conquesta. Ells dos i la seva tripulació de 63 homes van haver de superar grans perills i tempestes plenes de llampecs. Després d'un llarg viatge i de creuar tot l'oceà Atlàntic, Gaspar de Portolà i Josep de Galbes i la tripulació de 63 soldats van arribar amb el vaixell San Carlos a la seva primera destinació, San Diego de Califòrnia. Tot el poble californià estava molt entusiasmat en saber qui era aquell explorador. El pare Juniper Serra, natiu de San Diego, els va donar la benvinguda. Fills meus, en nom de tots, us dono la benvinguda a San Diego, com si fóssiu a casa vostra. És un honor i un orgull poder representar aquesta terra. Visca! Visca! Visca l'Espai de Portolà! Havent conquerit San Diego i posteriorment Monterrey, Gaspar de Portolà i els seus homes van retornar cap a casa seva molt satisfets per la seva expedició. El poble espanyol els esperava amb gran alegria i satisfacció. Al cap d'uns dies, el rei d'Espanya, Carles III, va convocar a una reunió a Gaspar de Portolà. Gaspar, veig que heu complert la vostra paraula. Això ho hem fet, excel·lència. Sempre he estat al vostre servei. Com que veig que ets algú en qui puc confiar, d'ara en endavant seràs la meva mà dreta. Moltíssimes gràcies, senyor. Em mantindré per sempre més al servei d'aquest poble. La missió ha estat un gran èxit. Felicitats, Gaspar. I vet aquí un gos. Vet aquí un gat. Aquest conte s'ha acabat.